Bones. Anem a veure en aquest següent vídeo quin és el procés de decisió a com decideix l'encaminador, el router, per reenviar els paquets a una interfície concreta. D'acord? Vale. Per tant, primer de tot, seguirem amb aquest guió, amb aquest diagrama de flux. Per tant, el paquet ens arriba a una interfície en el router i el següent que fa el router cerca una coincidència en la taula d'encaminament, que hem vist a altres vídeos com s'emplenava. El següent que fa és decideix i comprova que l'adreça IP destí a veure si coincideix en cap subxarxa de les que tenim a la taula d'encaminament. I ho fa amb un ordre concret. Primer de tot, avalua o comprova a les adreces de xarxa de les interfícies connectades directament. Què vol dir això? Primer de tot, comprova les regles de les nostres xarxes d'àrea local, les que coneix el nostre encaminador. En el cas de que les conegui, se revisa la caché ARP i se reenvia en el host de la subxarxa local. El protocol ARP s'encarregava de associar o averiguar, donada una adreça IP cap a 3, quina és la seva adreça MAC cap a 2. D'acord? Per tant, en aquest cas, si són xarxes, si el paquet va a una xarxa de les nostres xarxes locals, simplement s'encapsula el paquet IP amb una trama assignant-li l'adreça MAC en què va dirigida aquesta IP. En el cas de que no sigui una xarxa local, és una xarxa remota. Per tant, les xarxes remotes són les que no estan a l'abast de la nostra router directament. Per tant, són rutes que de qualque manera hem introduït de manera estàtica o mitjançant diferents protocols d'encaminament dinàmic també s'han afegit aquestes rutes de manera dinàmica. Per tant, si és una xarxa remota que coneixem o és a la nostra taula d'encaminament, simplement la trama s'encapsula i se reenvia per la interfície per arribar a aquesta xarxa remota. I, darrer cas, no tenim cap xarxa que coincideixi en l'adreça IP de destí, per tant, sempre podem tenir l'opció de gateway de darrer recurs, que en el final de tot és el gateway. Tenim un gateway activat. Tot el que no sigui d'aquestes subxarxes que hem analitzat anteriorment ho dirigirem en el gateway. En aquest cas, la trama s'encapsula i se reenvia per l'interface que fa de gateway. D'acord? Per tant, bàsicament tenim 3 nivells. Primer de tot, l'adreça IP de destí del paquet correspon a una xarxa local que coneguem. Segon, correspon a una xarxa remota que tinguem a la taula d'encaminament. Tenim una regla default allà on de qualque manera reencaminam el paquet per la resta de xarxes. Aquesta seria el procés que segueix. Quin és el criteri quan a l'hora de decidir quina
regla aplicam. Vale. Per tant, quina regla aplicam de les rutes que tenim, quin ordre de prioritat donam sempre dins la jerarquia aquesta inicial. Per tant, és el que se diu l'algoritme de longest prefix match. Per tant, què vol dir això? Coincidència del major prefixe. D'acord? Coincidència del major prefixe. Per tant, anem a veure que en el final, què vol dir això? Que primer s'avaluen les regles d'encaminament, allà on de qualque manera la màscara és la més llarga. Per així, aplicar una regla més detallada en aquestes. D'acord? Per tant, anem a veure un exemple, a veure si entenem això. Si m'on anem i miram les rutes d'encaminament en aquest cas i mitjançant el paràmetre n veiem la informació de manera numèrica. Per tant, primer de tot, aquí tenim tres regles a la nostra taula d'encaminament, sí o no? Per tant, aquesta d'aquí és la default, que seria el darrer cas, i aquí tenim dues regles que ens permeten anar en aquestes diferents xarxes, a la 169.254.00 o la 192.168.43.00. Per tant, d'aquestes, quina seria la primera regla que analitzaria? Per tant, si que té la màscara més llarga. En aquest cas, d'acord, ens arriba un paquet i la primera regla que comprovam, aquesta és la que té més llarga i concretament és de local. D'acord? Per tant, comprovaríem si el paquet IP, l'adreça de destí, correspon a aquesta xarxa, en aquest cas seria 192.168.43.0. Si és que sí, ho reenviem per l'interfície aquesta. Ok, ho reenviem per l'interfície aquesta, un segon, t'hauré el temporitzador aquest. Si ho sé aturar. I de qualque manera reenviarem. En el cas que no coincideixi, tenim aquesta altra regla i també dins l'àmbit local. Per tant, comprovaria el paquet IP destí és d'aquesta xarxa, en aquest cas concretament és de la 169.254.0.0. Si fos d'aquesta xarxa, simplement se reenviaria per l'interfície aquesta. En el cas de que no fos cap d'aquestes dues xarxes locals, què farem? Simplement ho reenviarem a la xarxa en el gateway. Per tant, en el gateway de recurs. Per tant, si no és de cap xarxa d'aquestes anteriors, i si fixeu la màscara és 0, per tant és la màscara en què no ha de coincidir cap bit, vale? Simplement ho reenviarem per aquesta interfície. Bueno, espero que hagi quedat clar aquest procés de reenviament de paquets que utilitzen els encaminadors per fer el seu encaminament. Vinga, gràcies, fins aviat.